Au, va, nois, que avui anirem al parc. Visca! Visca! Al parc! Et porto els patins, Teo, i he agafat pa per donar-ne als ànecs. Primer passarem pel quiosc a comprar el diari. Som-hi! Jo primer! Pau, espera, t'agafa amb la mà. Jo m'agafo del pare. M'agrada que anem tots junts a passejar. I com m'agraden els diumenges. Ens ho passem bé, oi, quan passegem tots plegats? Vaig corrents fins al quiosc. Ostres, quina revista més maca, mireu! Guaita, quants globus, Pau! El diari. Jo vull un globus, mare, sisplau. Quin t'agrada més, fill? El de color vermell. Té. Tu també vols un globus, Tea? Em compres aquesta revista en comptes del globus, mare? Esclar que sí. Va, anem cap al parc. Em deixes veure la teva revista, Teo? Oh, el globus, el globus! Té, agafa el fort i no el deixis anar. Molt bé, pare, ets el campió d'agafar globus que s'escapen. Corda-me'ls bé, pare. Te'ls cordaré ben fort perquè no et saltin. Compte! Jo també vull patinar, mare. Ja patinaràs quan siguis una mica més gran. Va, Teo! Més de pressa. Vigila, fill meu, que cauràs. Teniu, que golafres que són els ànecs, oi? Sobretot aquell teaneguet. Ostres, que ho has vist, Teo? Era un tauró. Era molt gros, però no n'hi ha de taurons a l'estany, home. Ah, no era un tauró, però potser era un dofí. Va, què fem ara? I si lloguem una barca i remem pel llac? Sí, pare, sisplau, anem en barca. Sí, jo vull anar en barca. Ho trobo molt bona idea. Aneu-hi, jo us esperaré aquí. Vinga, nois, anem! Visca, anirem en barca, anirem en barca. Ei! Mira quins peixos més grossos, com juguen a l'aigua. Vigila, Pau, que cauràs. Va, Pau, seu bé. Mireu, la mare. Hola, mare, digues hola a la mare, Pau. Hola, mare. Adéu, mare, adéu. Adéu. Que puc remar, pare? Costa una mica, Teo. Els rems pesen molt. Jo tinc molta força. Va, d'acord, prova-ho. Ara remaran, Teo. Val més que remem tots dos. Mira, mira com remo. Jo també ho vull provar. Tu no pots, Pau, tu ets el guaita. Què és un guaita, pare? El guaita crida terra a la vista. A la vista! Mireu quanta gent que hi ha. Què deu passar? Anem-ho a veure. Espera'm, Teo. No correu tant, nois, espereu. Mira, és un pallasso. Mira quines coses fa. Ho fa molt bé. M'agradaria fer jocs malabars com ell i a mi. Quan arribem a casa jugarem a pallassos, Pau? On ha anat en Pau, mare? Oh, no el veig enlloc. Déu meu, on deu haver anat? No pot ser gaire lluny. No pateixis, ja el trobarem. Veniu. Mira, pare, aquí! És aquí! Ara et trobem, fill. Molt bé! Veig que t'ho estàs passant molt bé, Pau, però a nosaltres ens has donat un bon ensurt. No te n'has d'anar sense avisar-nos, Sí. d'acord? Sí, això no ho has de fer. Et podries haver perdut. Què, nois, us ho heu passat bé avui? Què és el que més us ha agradat, Jo m'ho he passat molt bé. El que més m'ha agradat és anar en barca. A mi el que més m'ha agradat són els ànecs i el peix gegant. Com m'agraden els diumenges. El diumenge és el millor dia. Hem donat pels peixos i hem menjat gelat. Tant de bo fos festa cada dia. Pau! Teo, Teo,
En Teo no juga només amb en Pau. Us agradaria conèixer els seus cosins, en Pere i la Clara, i veure com fan volar estels un dia que fa molt de vent? No us perdeu el dia a la muntanya d'en Teo. Segur que troben animalons i es fan amics. No us perdeu el pròxim episodi.